L'etapa de la meva vida que més m'he sentit atrapat va ser justament quan em vaig quedar a l'atur i va coincidir que vam quedar a l'atur tots els membres de la família perquè era una empresa familiar i clar, tot això va anar per terra. No, vam passar d'un dia a un altre a tindre més o menys la vida bé a no tindre res. Cuando he venido de fuera, porque yo he estado fuera como 8 meses, como no tengo nadie, porque yo no tenía nada, no tenía casa, no tenía piso, no tenía... Estoy atrapada, estoy como en cárcel, no puedo ni respirar. Càritas m'ha ajudat amb formació, amb programes familiars com el Paidos i amb assessorament de cara a l'assessora que sempre ha estat allí. El futur, fins fa poc el veia negre, però ara el veig amb bastanta positivitat perquè ara de moment tinc un treball i tot sembla que s'està arreglant. Necesito que estar tranquila, estar contenta por los niños. Tengo que estarlo. Cuando uno está solo necesita apoyo de fuera para poder apoyar a sus hijos.